I've been searching for the answers, but in everything they've sold, my eyes wander like two lost soldiers who've already lost hope. En nuestras asociaciones pues tratamos de hacer todo lo posible para colaborar y aportar tanto recursos económicos como alimenticios para paliar esta gran demanda que hay. En otras ocasiones hemos trabajado para proyectos de diferentes regiones, de diferentes países, pero ahora que la coyuntura económica, social lo exige, lo requiere, pues decidimos trabajar para la ciudadanía de Viladecans. És un orgull per la ciutat el poder tindre un moviment com el que s'ha fet del Punt Solidari amb tantes associacions que participen, que col·laboren, que fan junts un projecte solidari en aquest cas com és aquest. El fet que persones que estan dedicant molt de temps a tirar endavant la seva associació a sobre treuen temps per col·laborar també amb un projecte com aquest.